En 36 la guerra esclata, los dos abuelos de Juliet, en España. Franco, amb tot un armado de barcos del Maroc espanyol, ha donat per tot, han fet per tot esclatavo, me logró del armado español passet a més franquistes fa que la República Espanyola se trobet presque sense armado, per això que al debut ero de milicios en Espanya que lluitaven contra l'armado de Franco. Franco lluitat en même de barquet del Maroc espanyol amb l'armado espanyol que la lleva al Maroc, plus los maroquens el tercio que es la legió extranjero española, que la legió extranjero española era surtout composado de portugueses. Tot això d'estar contra aquells milicios, contra la República. Bon, mais presque de suite après, hi ha set Mussolini, l'Itali que debarca de trupos e de material, l'Alemanya, la legió Condor. Allora, vés, això que he fet ha confessat sai pas, el poble in Europa, del món entier, encaixau pas això, és per això que hi ha que les brigades internacionals que partieron aval contra això, que hi ha l'intervenció d'un costat i per res de l'altre. E voi avete fatto partire aquelle brigate internazionali. Così si fanno le valle in un paese. Ci sono momenti minori che hanno dei mondi da sì. De Carmaus n'hi ha set un altre minor que hi ha è mort in Alemanya, eren polonès. I rifugiati spagnoli? Bé, els refugiats espanyols en França han començat a venir en 1907. Hi ha set de grans greus en Espanya en 1907. Aquests greus s'han dut en set breu que s'eren llicenciats, hi ha set d'altres que esperaran un pas, s'eren llicenciats un pas, hi ha set una grossa venguda d'espanyols en França en 1907, comença el començament que dic que passa mai d'edat. Ricorda la Segunda Guerra? Me després, n'hi conegut que s'ho diu sempre. N'hi conegut que s'ho passat la frontera del fraude, que s'ha demandat a Franco de deixar partir, no deixava per partir. E che l'ho passato in fraudo e che trabalho in Carmau e come andava con mai che e via che si spagnoli parteciperanno alla brigata internazionale non fa. Ma più che te dici che sono venuti après la guerra, après questa guerra e lo trovi. Quindi non che venire in paese Rossetta qui. Sì, ne trovai qualche giunge che ero mai naturalizzato francese. Allora, così facciamo? Ti partisci di Carmau, partisci a te, partisci a... Non per a te, io devo dire, così io partirei. Io em briu que, saps, com que saps, i vas. I em briu que in mezzo era. E in Monzón, Albi, trovi un camarada de los que treballava amb ell, un italià, e treballàvem sobretot insieme. E in Monzón lo vesi, trovi per Albi, me dius, en camarada, me dice, sempre dire Plafort, me'n voy a España. Y ya discuto, espero chico, además veníame tú, per poder arreglar tutto sulla vaca. Un metro 15 en la con che lo puoi tornare a trovare, quando tornaríem ben breve. In che anno? En 36. E ieri, espero chico, además veníame tú. E allora patito, per camaradas, el por content de m'esperar. E après, en autobús, amb l'autobús, d'Albi, xicos a Toulouse, angueren xicos a Toulouse, e a Valle jo en centre, aquí vull estar en Pamaya, no té fraises, més xicos a Toulouse i angueren no té fraises. I a partir de Toulouse eren preses en mà? S'eren preses en mà i jo se n'ocupava, i se mai de venir d'anar com mai, en breu. D'aquí, no fer-ho partir en tren, xicos a Perpignan, e memes a tenir una resta, perquè hauria canviat de tren a Narbona hi arribaren de l'Anets, e sai que tenen una resta aquí a Narbona. E arribaren al pitjor matí a Perpignan, e a Perpignan, aquí esperen un autobús, e allora hi ha 7 d'autobuses que nos prengueren directament de Perpignan a Figueras en Espanya. A dintre in Spagna per l'autobus? Oh,
E en aquell moment, segurament que el govern ha passat les consignes, nos arrestaren a l'aduana, a la frontiera, ma non finderu pas, non mi sono posato. Mi figurava sempre che però in cui non sono. Ero della zona repubblicana, per dire, a 30 km da Perpignan, della frontiera, che? E aquí c'era un spagnolo che vos prengueu en mà, volia dir que si arribau, no? E io, en un Lucero, en aquel fort que hi ha a Figueras. E d'aquí prenguere el tren l'endemà matí per arribar, vull fer en tota una jornada, tornem pas que arribar, que l'endemà matí, perquè els espanyols, aquells trens espanyols en aquell poc eren possibles, eren pas com els trens en França, per anar a Albacete i arribarem pas que l'endemà matí. En plus d'acord, quan passaren a Barcelona, organitzar una manifestació amb nosaltres dins d'un Barcelona que duria duros. Eren un tren complet, eren un miliar d'homes. Aver viscut de batalla? Ah, oui, certament. Veus, quan arribaren a Albacete, aquí començaron a nos triar, c'est à dire pas un triatge ètnic, pas un triatge a la dreta. Mais, per exemple, allí me demandaron din què jo he servit en França. Alors deia que jo he servit l'artilleria. Me metieron dins l'artilleria. E de creo, angat amb els garibaldians, que eren italians. Mi poder raccontar una battaglia in te che... Hi arribarai, d'abord te vull explicar. Nos ayuve prou versats en artilleria, començaven memes de l'angui, començava el que piapo aquí, allà em paguen uns carguetes per a los canos, allà han servit dins l'artilleria, com veieu, allà he servit l'artilleria, per l'artilleria antiaeriana. En versero dins l'artilleria antiaeriana els 67 mm emiets de russo, una bateria russo antiaeriano, tutto nuovo, la prima che è arrivata in Spagna, la bandiera a francese, la batteria francese, perché già appena c'è un alemano, c'è un cecoslovacco, un italiano, non c'è suito. Ma se ells uns après, que tenen vist aquells canons antiaerians, que els accessin maniobrats, muntant sul front, angaren sul front del Jarama. E el primer cop que tiraren aquí sul front del Jarama, de volaren dos avions. E après feren el Guadalajara, après angaren al Guadarrama, que eren el musilem de Segoví, i eren pas encara a Segovia. No hi arribaren pas, el front era abans. Me'n feren, feren el front de Segoví, après feren Brunete, Villanueva de la Cañada, saps que Brunete lo tornaren prene a franquistes, a Villanueva de la Cañada. Això là, és que ningú en duo sulla costa? O no pas la costa, és pas estar amb el land de Madrid. Què vull dir? És que jo era pas membre del partit encara, era pas militant plafats encara. E allora l'oncle e la tanta mi dijeron che lo andavamo a mettere a capo per tutto així, per me volia fare los 15 junts. De periodo, 15 junts que arribava nimes. E allora ell va declarar que lo andavamo a mettere a capo per tutto així. E io come no cullo, feri vedi che les papiers va alla direzione della brigata internazionale, allora dico, ma che hanno fatto les 15 junts, e allora mi dicevo partito, mi arrivava los 15 junts. Comprendi? No, perché per voi si è acabata aquí la guerra civile. Si è pas acabato, perché a me se hi tornari pas, si participaria a la collectos, a tot el que vorrà, si pas canviar d'idea. Me hi tornari pas. Perché en aquell moment, trobaria un moment de me fan voltar la mina, e diria per mai el moment de quitar e a poi tornar a treballar.